Aquesta és una iniciativa singular perquè durarà només un any, és el 2014, però que ha tingut una voluntat molt amb la vocació que sigui un àmbit molt participatiu, no? És a dir, enteníem que en un any en què tot Catalunya, i des de l'àmbit cultural, des de l'àmbit institucional, des de l'àmbit municipal, es celebrarà, es commemorarà, jo diria, no? Els 300 anys dels fets de 1714, enteníem que un dels àmbits que a Catalunya mou més gent, que és l'àmbit de l'esport, doncs no podia quedar al marge d'aquesta commemoració. És per això que sota el lideratge del secretari general de l'Esport es va decidir, escolta'm, creem un espai propi de participació de l'esport català en la commemoració. És aquí quan hem pogut confeccionar aquest campus esportiu del tricentenari, que bàsicament és que hi hagi un seguit d'esdeveniments esportius durant tot el 2014 que serveixin per commemorar aquesta efemèride i en els quals la Federació Catalana de Vela també en serà partícip. L'altre dia en parlàvem amb el propi president de la federació, que em deia, escolta, hem de veure quines regates que es facin al llarg de la costa catalana podem associar amb la commemoració del tricentenari, fins i tot a vegades regates que tinguin una transcendència més enllà del propi litoral català i que tinguin, per exemple, participació en altres territoris de parla catalana, com pot ser, per exemple, a la ciutat de l'Alguer.